Jugadors amb fam de guanyar, competitius i que valorin el fet d'estar a Palamós. Aquest és el perfil de plantilla que ha demanat el nou entrenador del Degà. Intentarem les possibilitats que té el Palamós fer una plantilla competitiva a tercera divisió i a partir d'aquí, doncs, ja et dic, anar complint objectius, anar complint metes. Amb una llarguíssima trajectòria com a jugador, Martínez és un rodamón del futbol, ha passat per un munt d'equips i espera que aquesta experiència damunt del terreny de joc li serveixi per suplir la seva manca d'experiència a la banda. El nou entrenador del Degà debuta a les banquetes i espera complir les expectatives. Ha promès un equip competitiu i fet per quedar-se tercera. El club, per la seva banda, no té cap por i sap qui ha fitxat i per què. El meu càrrec va molt supeditat a l'entrenador, és una aposta molt personal, al marge que ho sigui del club. No em fa ni cap por ni cap respecte ni molt menys, després el club que faci el que cregui convenient, però el meu èxit també és part del seu èxit. Que els objectius siguin diferents no vol dir que la junta directiva es plantegi la possibilitat de baixar. L'objectiu és la permanència i l'equip estarà fet per mantenir-se tercera. El cert, però, és que la direcció esportiva tindrà molta feina. Jugadors importants com Bartrina, Richie, Chicho o Javi Morales han abandonat el club, com també el golejador Javi Rabert.